gegant que t'agrada més a tu? A part dels de Linyola. La de Mollerussa. I a tu? Lo que he dit, la de Mollerussa y de... no sé... Bueno, la de Mollerussa. I a tu quin t'agrada més? De Miralcá. Bé, i a tu? He vist. Vale. Y yo también ya dos cosas, la de Mollerussa y de Miralcá. ¿Sabes? Vale. Com te dius? I quin gegant t'agrada més? Ell. I un altre que no s'hi veuen que... Dis-me un altre. Molt bé. Què te dius tu? I quin gegant t'agrada més? De Mollerussa. I d'un altre poble? És de Bellvís. Que pujo! Mollerussa, Miralcamp, Gorners, Castellnou, Ribats i, per últim, Linyola. Vale? De la pinya l'any passat un no vam tenir que portar un dentista. Sí, estem a prop, estem a prop. Que sou d'aquí? Sí. I quin gegant us agrada més? Aquests? Aquests? I no sabeu d'on són? No. No. Són de Golmés. Ai. Què us ha agradat aquest castell que han fet ara? Sí. Xulo, eh? Ara en podeu fer altres.
brutareu.